La llar d'infants Vailets anuncia que el període de preinscripcions per al curs 2024-2025 estarà obert del 8 al 21 de maig. Les famílies interessades podran realitzar la preinscripció de manera telemàtica a través de la pàgina web de l'Ajuntament. En casos excepcionals, el procés es podrà fer de manera presencial, però serà necessari demanar cita prèvia. La Regidoria de Salut ha publicat la propera data per a la caminada en motiu del Dia Mundial de l'Activitat Física. La sortida estava programada per la setmana passada, però les pluges i la inestabilitat meteorològica en van suspendre l'activitat. La sortida finalment serà dilluns 6 de maig des de la Glorieta de la Rambla a 9:15 del matí. Apta per a tothom, l'arribada serà a la plaça de l'Església. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha anunciat l'obertura d'una borsa de treball per a personal tècnic d'inserció laboral. El procés serà mitjançant concurs-oposició i el destí és per a diferents accions on hi participa el Consell. Podeu consultar tota la informació al web institucional. Les sol·licituds es poden presentar fins al 20 de maig. L'Associació Nuclear Ascó Vandellòs busca professionals per cobrir diversos llocs de treball. Les posicions disponibles són per a auxiliars d'operació i operaris de manteniment. També hi ha places d'enginyeria tècnica. Les persones interessades han d'enviar el seu currículum abans del 10 de maig. Mossos d'Esquadra han alertat d'enviaments de correus electrònics fraudulents que alguns usuaris han rebut recentment i que suplanten la identitat del cap de la policia catalana. És una estafa i es recomana no respondre'l ni obrir els seus enllaços o fotografies. Per a la vostra seguretat, difongueu aquesta advertència i eviteu obrir contingut de fonts desconegudes o sospitoses.